joventut era igual en els anys 50, 70 o 90. El que depenen són les persones i com es relacionen i actuen entre elles. Perquè joves, tots hem passat per aquesta època i sabem les dificultats que té, però també els beneficis que tenia. Societat canviant. Mireu, estem en una immediatesa absoluta. Quan nosaltres estudiàvem, perquè ja som una mica grandets, buscar una informació era qüestió d'anar a la biblioteca i començar a remenar llibres i fer apunts, portar-los. Ara van un moment a internet i tenen absolutament tota la informació i més del que volen. Volen comunicar-se i poden comunicar-se al moment. Poden comunicar-ho a qualsevol lloc del món. Tenen facilitats que nosaltres no podíem ni somiar. Però tot això en un temps de crisi, en un temps de canvi. Tot això fa que la societat sigui líquida. Perquè havia abans una sèrie de valors segurs que ara estan més o menys en dubte. Jo no diré, com diuen els que són més derrotistes, amb autèntics problemes de desaparèixer, però sí que s'estan dubtant de valors com pot ser el valor de la família i el valor del municipi.